Dia 25 de gener de 1938 va passar un fet sorprenent, un fenomen atmosfèric que va sorprendre moltíssim de manacorins. I hem vingut aquí, a Gemela, perquè aquí s'observava perfectament en aquell temps. El dia 25 de gener de 1938, a les 7 del vespre, va comparèixer i rompre en el cel mallorquí una aurora boreal. Clar, aquest fet va espantar moltíssim perquè ningú vivia mai una aurora boreal. De fet, és una cosa que jo no he vist mai. Aquesta aurora boreal, a més, era d'un color taronjós, vermellós, cosa que espantava. L'any 1938, en plena guerra civil, molts van dir, per interpretar aquest fenomen, que era la guerra a la península, i però, sobretot, la gent estava molt espantada, n'hi havia que corrien i ploraven perquè deien que era la fi del món. Asseguraven que era la fi del món, n'hi havia que anaven a casa seva per morir-se amb els seus, bé, un desgavell, clar, per aquells moments no se sabia, i això va ser un dels fets més sorprenents, que des d'aquí, des de la Gemela, perquè clar, l'aurora boreal, com apareix en el nord, va espantar moltíssim a tota la població de Mallorca.